Mi hijo no fue responsable de ese accidente. Fui yo. Judith vino a casa. Alberto no estaba. Ella quería hablar conmigo, no con él. Empezó a contarme toda la conversación que tuvo con Alberto. No la creía. Es mi hijo. Intentó demostrármelo con el móvil, pero no lo encontró. Y ahí me enfadé y empecé a discutir con ella de por qué venía a decir esas cosas de mi hijo. Yo me calenté y le di una bofetada. Luego salió corriendo. Yo quería pedirle disculpas. Cogí el coche, salí detrás de ella. No fue mi intención que tuviera ese accidente. No m'ho puc creure. El què? M'estàs demanant diners a mi per tornar a obrir Can Sureda? No, home, no. Perquè si és així perds el temps. Que jo no tinc res, però res de res. Ja ho sé que no tens res. Per això he vingut a veure't. I què vols d'algú que no té res? Vull donar-te diners. Donar-me diners? No crec que te'ls pugui tornar. No és cap préstec. Els diners són per tu. Però de veritat que no vols res a canvi? No. Només vull que els facis servir bé. Moltes gràcies. De veritat, moltes gràcies. No puc. Com? Que no t'ho puc pagar. Quan em vas deixar els diners em vas dir que no cobraves interessos. Després vas i em dius que l'1% i després el 5%. Això és jugar brut. Si ho arribo a saber, és que no t'accepto els diners. Quins collons. Ara la culpa és meva. Et vaig deixar una quantitat i la vas acceptar. I quan et vaig dir que hi havia interessos, no me la vas tornar. A més, els interessos que t'estic cobrant són uns interessos de merda. Ho sé. Perdona. T'ho pagaré tot quan pugui, però ara me n'he d'anar. Ui, quines mans més fredes. Ho sento. És que avui al carrer fa fred. Jo no sé mai si fa fred i si fa calor. Com que no surto de casa. Mal fet. És que no tinc el cos per anar a passejar. Doncs aniria bé. Hola, doctor. Va dir que no vindria fins les 2. L'últim pacient no m'ha vingut i ha plegat abans. Sigui sincer. Confessi que es moria per veure'm. Paquita, el doctor m'ha dit el mateix que vostè. Ah, el què? Que has de sortir al carrer. Li anirà bé caminar una estona cada dia. Encara que no vulgui, forci-la a sortir. Que faci un passeig diari. Ja, no, si jo li dic, oi que sí? Però com que no es troba gaire bé, doncs... Si em fa cas i surt, ja veurà com es trobarà millor. Li faré cas. Faré un esforç i Déu nostre senyor em donarà forces. Vostè la pot acompanyar, no? Sí, esclar, sí. Bé, així fins a la pròxima. I portis bé. No.